¿Estás a favor o en contra de l'ampliació de l'aeroport del Prat? En contra. Estoy al favor. En contra. No conozco las condiciones, con lo cual no puedo opinar. Van a poner como otra pista en una zona que está protegida de naturaleza y van a traer como 15 millones más de turistas al año. Evidentemente en contra, claro. Ni estic a favor ni estic en contra, el que sí que no m'agradaria és que afectés a la fauna. Per una banda sí, perquè penso que val la pena, però per l'altra, venia per aquest carrer i veure tants restaurants i tot el que obren són restaurants, penso més turisme. No sé, siento que es muy pequeño en ciertas áreas y se hacen demasiadas colas cuando vas. Porque creo que perjudica las huertas que hay alrededor y esto es como una pérdida importante para la ciudad y para la sostenibilidad en general. Em dóna la sensació que no em beneficia en res, només veig com que totes les decisions aquestes importants només fan que afavorir el problema de gentrificació que hi ha a Barcelona. Són algo com 15 milions més de turistes, no? Sí, bueno, és que no se no et fotran, no et sents benvingut al teu propi barri per problemes d'aquests, com ampliació de turistes. Si trobessin alguna opció més ecològica, doncs sí. En general, com a principi, no estic a favor perquè crec que podem fer inversions que siguin molt més útils per la gent de la ciutat. I és una pregunta que encara no sé què t'he de dir.